La plaga de la filoxera va representar la transformació del sector vitícola europeu. En el cas del Penedès, una vegada replantada la vinya, el nou paisatge va canviar, la superfície de vinya va disminuir i la societat va patir grans transformacions. Les conseqüències foren suficientment importants com per quedar en la memòria històrica d'aquestes terres i fins i tot passar a formar part del folklore d'un municipi com Sant Sadurní d'Anoia. Bé, la filoxera és un petit insecte que es posa a les arrels dels ceps i ataca els ceps europeus, la Vitis vinifera. Aquesta plaga va arribar des dels Estats Units a França, sobretot a la zona que és el Llenguadoc-Rosselló, a l'any 1868. I 11 anys més tard, el 1879, va entrar a Catalunya per l'Empordà i es va ser detectada per primera vegada en un municipi que es diu Rabós. A partir d'aquest punt es va anar estenint per tot el país. Així, el 30 d'octubre de 1881 apareixien publicades a la revista El Labriego unes declaracions de l'enginyer agrònom de la província de Barcelona, Ricard Rubio, on afirmava que todos los pueblos, desde el Pirineo hasta el mar, se hallan asolados y entre el Fluvià y el Ter, centenares de hectáreas de terreno tienen ya la filoxera y lo que es más desconsolador, que entre el Ter y el Tordera, 34 pueblos presentan ya señales indudables de la invasión, habiéndose reconocido en ellos 84 focos con 54.000 cepas filoxeradas. En la lluita contra la filoxera, el govern espanyol hi va jugar un paper poc destacat. En certa manera se'n va desentendre una mica. De tal manera que la lluita va anar a càrrec de les institucions més locals, catalanes, en aquest sentit. Especialment de la Diputació de Barcelona, on hi havia importants pagesos viticultors, com Manuel Reventós, de Sant Sadurní, o d'institucions com l'Institut Agrícola Català de Sant Isidre, o institucions més locals vinculades a aquest institut, com el Centre Agrícola del Penedès. En un primer moment van intentar salvar les vinyes gironines properes a Barcelona, establint una zona d'incomunicació, però els seus esforços no van reeixir, de manera que el 1886 la superfície afectada a la província de Barcelona equivalia a més de 20.000 hectàrees. Al Penedès, les primeres taques filoxèriques van aparèixer l'any 1887, al municipi de Gelida, a la partida anomenada la Torre de l'Ocelles, i a Sant Sadurní d'Anoia, a l'Heretat d'Espiells, propietat de Manuel Domènech. A partir d'aquests punts, la filoxera es va estendre per tota la comarca, de manera que un articulista de la revista Resumen de Agricultura, publicat a Sant Sadurní d'Anoia, feia referència a l'estat de les vinyes penedesenques amb els següents termes. Lo que entristece el ánimo es el avance que va tomando en nuestro viñedo la filoxera. Apenas contemplar lo que eran hace 2 años viñas lozanas, convertidas en extensos eriales, donde una aquí y otra allí se pueden ver raquíticas y maltratadas algunas cepas, como testimonio de hasta dónde se extendía nuestro más rico cultivo. Coneixedors de l'experiència francesa, institucions i propietaris van optar des d'un primer moment per replantar la vinya amb noves espècies americanes. En un primer moment es va optar pels productors directes, però una producció i una qualitat molt inferior a les que oferia la tradicional vinya europea va fer que els viticultors optessin per les Riparia i les Rupestris, varietats americanes, com a peus per empeltar les tradicionals varietats europees. En el cas del Penedès, l'empresa Centre Vitícola del Penedès va jugar un paper destacat amb la preparació d'empelts i la creació de vivers. La replantació també va comportar un important canvi tècnic, ja que calia llaurar profundament la terra abans de plantar, per tal de facilitar l'arrelament i el creixement dels nous ceps. Aquest fet va comportar la generalització de l'ús de grans arades de tracció directa, que necessitaven de 4 o 6 animals per desfondar el terreny a 40 o 45 centímetres i que s'acostumaven a importar de França. Finalment, a finals del segle XIX, es va utilitzar l'energia a vapor,
amb l'adquisició del primer locomòbil per roturar les terres abans de fer les noves plantacions, com els que podem observar en aquestes imatges. Cal destacar que en la difusió del canvi tècnic que va suposar la replantació hi van jugar un paper destacat diferents propietaris del Penedès, com el grup de Sant Sadurní, conegut com els Set Savis de Grècia, i format per en Marc i en Rafael Mir, en Manuel Reventós, en Francesc Romeu, en Pere Rovira, de la Foradada, en Modest Casanovas i Romeu i el metge Antoni Escaiola. La mort dels ceps a causa de la filoxera va comportar, també, importants canvis socials a la comarca del Penedès. Això es deu al fet que les plantacions de vinya, al llarg del segle XVIII i del segle XIX, s'havien fet a través del contracte de rabassa morta. Aquest contracte consistia en que un propietari cedia una parcel·la de terra perquè s'hi plantés vinya a un pagès, i aquest pagès tindria dret sobre aquella terra mentre estiguessin vives 2/3 parts dels ceps plantats per ell. Bé, amb les tècniques vitícoles de l'època, fent colgats, capficats, aquells ceps no es morien mai, perquè quan un cep vell anava a morir, amb una verga, la deixaven més llarga, la plantaven i continuava sent el mateix cep. Per tant, era un contracte pràcticament indefinit. Bé, un exemple de contracte de rabassa morta el trobaríem en aquest llibre de protocols notarials del notari Joan Anton Solà, de l'any 1820. En aquest contracte s'especifica que una propietària i un propietari de Vilanova i la Geltrú cedeixen una parcel·la de terra a títol de rabassa morta i amb l'efecte de millorar i de plantar de vinya en ella, a un pagès, Pere Morató, de Moja, i diu que el contracte serà vàlid sempre i quan visquin les 2/3 parts de los ceps plantats per ell. Des de finals del segle XVIII i durant bona part del segle XIX, els propietaris van intentar acabar amb la genuïna rabassa morta, limitant la seva durada a 50 anys, amb la finalitat de recuperar unes terres plantades de vinya i en plena producció. Però va ser la filoxera la que realment va acabar amb el contracte de rabassa morta, perquè al morir tots els ceps morien, evidentment, les 2/3 parts i així desapareixia l'antic contracte de rabassa morta. Els antics rabassers haurien de renunciar als contractes de rabassa morta i a partir d'aquí es farien nous contractes. Aquests contractes serien de parceria, amb una durada limitada de temps i amb uns censos a pagar molt més elevats. D'aquesta manera, les famílies rabassaires perdrien la capacitat de transmetre als seus descendents la terra que cultivaven i desapareixia un model social que havia fet possible l'expansió de la vinya al Penedès en els segles XVIII i XIX. La resposta rabassaire es va traduir en atacs anònims a la propietat o en boicots a les famílies que acceptaven treballar pels propietaris que havien expulsat els seus rabassers. Al mateix temps es produïen avalots i tenien lloc importants manifestacions, com una concentració d'uns 1.500 rabassaires a Sant Pau d'Ordal l'any 1895, o una manifestació de més d'un miler d'homes i dones que es van congregar a les cabanyes i van marxar fins a Vilafranca, on van ser durament reprimits per l'exèrcit a la Rambla de Sant Francesc. Per altra banda, els rabassaires van prendre part activa en associacions que superaven els límits locals i comarcals. Així, l'any 1891 es van reunir a Vilafranca representants d'uns 30.000 pagesos adherits a la Federació d'Obrers Agrícoles de la regió espanyola. A l'octubre de 1893, a Vilanova i la Geltrú, es va celebrar la darrera sessió del Congrés de Treballadors Agrícoles o Rabassaires. Finalment, els rabassaires van recolzar activament la campanya dels republicans federals d'en Francesc Pi i Margall a les eleccions a Corts de l'any 1893 i aconseguiren la victòria a la major part dels municipis vitícoles del Penedès. La filoxera va destruir els ceps, va destruir les vinyes i va suposar el fi de la viticultura tradicional al Penedès. I la replantació va comportar les primeres passes de la nova viticultura que ha arribat fins als nostres dies. Al mateix temps, la filoxera va representar la fi d'un model social basat en el contracte de rabassa morta i va comportar també la migració d'importants contingents d'homes i dones del Penedès cap als nous centres industrials que s'estaven consolidant a Catalunya, a Barcelona, al Vallès Occidental, etc.